Bé, bon vespre a tothom. La nostra escola pública és una eina i un instrument fonamental per a la transformació del nostre país i pel futur de la nostra república. L'educació pública, l'escola pública, l'ensenyament públic és un pilar bàsic de la construcció del nostre país, de la construcció de la nostra nació. I no podem renunciar-hi, al contrari, l'hem de defensar amb totes les eines, l'hem de defensar amb tota la força. Les retallades que hem patit en aquests darrers anys, ni molt menys encara plenament revertides ni recuperades, han sotmès el nostre sistema educatiu a una penúria i una precarietat que no mereixem, que la comunitat educativa, que les mestres, que els pares i mares, que els alumnes no mereixem. I és per això que hem de continuar lluitant i treballant sense defallir per tal de revertir aquestes retallades que han col·locat el nostre sistema d'ensenyament públic en un lloc immerescut, en un lloc que no li és propi. Però també hem de tenir en compte que el nostre sistema d'ensenyament públic avui encara forma part del règim del 78. El sistema d'ensenyament que tenim en el nostre país, el model d'ensenyament que tenim en el nostre país, encara és fruit i resultat del règim del 78, tant en la seva versió i vessant estatal com en la seva versió autonòmica. És per això que tenim escoles elitistes, escoles que segreguen per sexe, escoles amb idearis religiosos ultraconservadors, totes elles finançades també amb diners públics. I això forma part del pacte del règim del 78, del pacte postfranquista, en què les forces democràtiques van haver de pagar determinats peatges perquè les forces reaccionàries toleressin la transició democràtica. I aquest és un dels peatges que fins avui hem hagut de pagar. Pagar amb diners públics l'ensenyament de les elites, els centres educatius que les elites utilitzen pel seu endoctrinament ideològic i per la reproducció dels seus privilegis com a classe social. I és per això que no n'hi ha prou en lluitar per revertir les retallades. Aquesta és una lluita fonamental, lluitar per tal d'aconseguir que l'ensenyament públic a casa nostra tingui els recursos econòmics, els recursos humans i les infraestructures necessàries per tal de ser un ensenyament de la màxima qualitat, del màxim nivell, inclusiu, integrador i per a tothom. Perquè sigui un ensenyament d'igualtat d'oportunitats, d'inclusió i d'equitat per a tothom. Però hi ha una altra lluita pendent i és la que ens ha de portar a tenir efectivament un sistema d'ensenyament públic únic, universal, gratuït, igual per a tothom. Un sistema d'ensenyament públic en què no vagin a parar diners als centres elitistes, als centres que segreguen per sexe, als centres que el que pretenen és que les desigualtats continuïn reproduint-se perquè hi hagin centres de primera, centres de segona, centres de tercera i centres elitistes. Per això hem de trencar amb el règim del 78, per això hem de trencar amb l'Estat espanyol i amb la LOMCE, i amb l'autonomia, i amb l'autonomisme, i amb la LEC, perquè són dos pilars, un estatal i l'altre autonòmic, que entre tots dos sustenten aquest sistema escolar que serveix per tal de reproduir les diferències de classe i les desigualtats d'oportunitats en el nostre país. Però avui, trencar amb el règim del 78 i amb l'autonomisme vol dir referèndum sí o sí l'1 d'octubre. Vol dir guanyar-lo i vol dir proclamar la independència i la República Catalana. I amb ella, l'escola republicana, la nostra nova escola lliure per a tothom. I el referèndum de l'1 d'octubre vol dir mobilització popular, vol dir participació, vol dir desobediència i vol dir resistència davant la repressió de l'Estat espanyol. Mobilització, participació i desobediència són les principals garanties que nosaltres podem aportar al referèndum per a destituir el règim del 78 i constituir un nou país per a tothom que tingui en l'escola un pilar bàsic d'inclusió i d'igualtat. I per això ens cal, sense defallir, determinació i contundència davant les dilacions, les negligències i les traïcions que puguin venir del govern
del PDeCAT i de les elites econòmiques catalanes. I per això aquí a Sant Cugat li diem a la senyora Conesa que digui de part nostra a la gent del seu partit que tothom que no vulgui arribar fins les darreres conseqüències amb el referèndum i amb l'aplicació del seu resultat, que faci ara mateix, immediatament, un pas al costat i deixi pas a qui està veritablement compromès amb la llibertat d'aquest poble. Nosaltres no farem ni un pas enrere. Volem el referèndum de l'1 d'octubre. I si guanya el sí, no acceptarem rebaixes amb l'aplicació del resultat. Si guanya el sí, independència i república, des del moment zero. Però als comuns també els hi hem d'adreçar un missatge. Han de prendre consciència, si no la tenen ja, que avui els comuns són un dels principals aliats de l'Estat espanyol a Catalunya per tal de frenar el procés d'independència. El Partit Popular, el Partit Socialista, Ciutadans són imprescindibles en aquesta operació antidemocràtica. Però qui marca la diferència són els comuns, i això l'Estat ho sap perfectament i es frega les mans amb l'actitud obstruccionista o dilacionista dels comuns en aquest moment. I per això els diem que són una gran baula de l'Estat a Catalunya, que en prenguin consciència i que assumeixin la seva responsabilitat. I els diem que hauran de triar entre democràcia i autodeterminació o submissió al règim del 78. I els demanem sentit democràtic i generositat i que posin la llibertat d'aquest país per damunt dels seus interessos partidistes, com tothom estem fent. Perquè avui el referèndum és ja un bé comú de la democràcia d'aquest poble. És un bé comú d'aquest país, de tothom, al qual tothom cal que hi sigui fidel, per democràcia i per llibertat i lleialtat al nostre poble. I a la senyora Cospedal, per acabar amb els missatges a tercers, i a l'exèrcit espanyol, li hem de dir que si prou que ho sabem, la missió o una de les missions constitucionals de l'exèrcit espanyol és garantir la unitat d'Espanya, la nostra missió, el nostre deure moral i democràtic és que els drets col·lectius dels pobles, també el nostre, i la democràcia vencin a qualsevol exèrcit, també a l'exèrcit espanyol. I tot això, per acabar, també ho fem per memòria històrica, per lleialtat republicana i per lleialtat històrica. Volem la república i l'escola republicana per memòria i per homenatge a les mestres que lluitaren per una nova escola del 36 al 39 i que després patiren repressió o exili. I us llegiré un breu text històric, brevíssim. El dia 29 de juliol del 36 apareix en el Diari Oficial de la Generalitat el decret sobre la creació de l'escola nova unificada, el SENU, i diu: és l'hora d'una nova escola inspirada en els principis racionalistes del treball i de la fraternitat humana. Cal estructurar aquesta escola nova, unificada, perquè creï una vida escolar inspirada en el sentiment universal de solidaritat i d'acord amb totes les inquietuds de la societat humana i a base de supressió de tota mena de privilegis. La nostra lluita per la república, la nostra lluita per l'escola republicana, també va per ells, també va per elles, les que van lluitar per una escola realment pública, gratuïta i universal per a tothom, que van patir repressió i exili per aquesta lluita. Per a nosaltres, el referèndum de l'1 d'octubre vol dir compromís radical amb la democràcia, compromís amb el nostre dret a l'autodeterminació, amb el nostre projecte independentista i també amb la construcció d'un país socialista i feminista que ens permeti fer un salt endavant més enllà del capitalisme i del patriarcat en tots els països catalans, cap a una societat solidària i igualitària. Sí, ho volem tot. Volem república i volem revolució, perquè volem canviar-ho tot i ho volem tot. I el referèndum serà efectivament la clau que obrirà tots els panys. També el pany d'una nova escola que generi igualtat i fraternitat i solidaritat arreu del país. Visca la República Catalana i visca l'escola republicana i visca la terra.